Tardor ha arribat i els arbres buits han quedat. Les fulles cauen en grans quantitats. Quina meravella mirar a terra, veure el paisatge que a ningú altera. Lloc amb castanyes per cada vorera. Les mosques s'amaguen, el fred augmenta. Pobres animalets, quina paciència. Dies plujosos, de pell i manteta, no me'n queixe, però la primavera m'estima. Apressat trepitja el dia les hores humides vers la nit, i al seu pas somou els ànims. Abrigalls tremolosos d'enyor, entre els braços ferms del pare, refugi d'un fullam hesitant, aferrat a un destí utòpic. Miratge cromàtic d'horitzó que sagna somnis alegòrics d'un desig abandonat. Cel rogent, una brasa de foc, el sol ponent. Al camp les roselles, al pit s'anguetja el cor i al llavi espurneja el mot roent. Cel rogent. L'horitzó és en flames i s'encén l'or vell de la fulla dels arbres. I camina l'amor i un sojorn no té. I tota l'ànsia pregona, pren amplada, i es debat impotent per alçar el seu vol. Canyar, canyar, perquè amagat entre les canyes està el meu amor, com el mestre Serra va cantar. Caminar, caminant no hi ha camí, es fa camí al caminar, com va escriure el gran poeta Machado. Guarir, viatjant es guareix el racisme, llegint el feixisme, com deia el gran filòsof i escriptor Unamuno. Passar, per tots aquells que juraren que no hi passarien i al final hi passaren. Lluitar, per aquells que lluiten i lluitaran per defensar la seva causa. Acabar, com aquest poema, acabat. El vent va amunt avall i els joncs volen romandre. Tenen una ala que es tanca, una veu que no es modula, el gest d'una queixa, el crit que s'allarga i és aire. Tenen la verdor del llac feta fibra en la tija, el fregar de la sal en la llum, les escates argentades de l'aigua. Llances vibrants, canyes verdes, cavallets, mosquits, trompetes, camp de llances i avions bèl·lics i de pau. La sang corre per la séquia, fa créixer les llances. Les canyes, com exèrcit filipí, amenacen el cel blau. Canyar, remors d'aigua, d'aire. El meu cant és batanat i el cant melós del gripau. Versicles. Lluitem per l'harmonia i contra aquells que volen matar-la. Qui sense emprar cap bala vol esborrar-nos la memòria. Cuidem els nostres treballadors i aquells que ho donen tot. Castiguem els aprofitats que abusen de la nostra humilitat. Deixem les tradicions en pau i comencem a treballar en coses que siguen d'utilitat. Tots com iguals, homes i dones. Ja n'hi ha prou de lleis injustes que cada vegada a menys gent il·lustren. Defensem l'educació clara i plural, que forme ciutadans de veritat. Recordes, amor, quina lluna dibuixava la teua mirada en veure'm, tancar la cambra i ajustar les portes. I tu escampaves la flaçada tan blava com el cel del dia, de l'anhel i del delit. Recordes, amor, quina lluna la del teu cos sobre el blau del llit i del dia. Tan nua i tan alta i tan a prop meu,
que no sabria dir fins on arribava el meu desig i començava el teu goig. Recordes, amor, quina lluna ens sorprenia per la muntanya. Pins vigilants i garroferes silencioses, a l'esguard d'un camí ple de pomes, per caure de cap i de cos en la temptació. Recordes, amor, quina lluna. És la lluna del gener, la més clara de tot l'any. Sos la lluna de la Pasqua, pot posar-se-li al costat. És aquella intel·ligent, l'altra és passional. L'una té blancors de neu, l'altra té blancors de nar. És la lluna del gener com l'amor, alba i galant. És la lluna de la Pasqua com Jesús crucificat. Flor de lis és la primera, blanca flor d'orgull humà. La segona és com l'hòstia consagrada en l'altar. Una és marbre de Carrara, l'altra voris i sellat, galta fina de donzella, pit de mare amamantant.